perquè més juristes del segle XIX. Crearem un estat per defensar una llengua de les mateixes condicions que les altres. Però sí, hi ha només a la protecció de la nostra fe, sinó que ho està a la paix, diríem, d'altres llengües, de llengües europees. Bé, hem de saber primer, i això seria interessant perquè hi ha alguns autors que jo coneixia però no sabia que tenia un paper rellevant havien tingut, que hi ha tres com oleades, no sé com diríem, onades, no? En aquest procés, diguem-ne, de secularització de la llengua i de modernització de la llengua. La primera, diguem-ne, s'ha parlat més 20-30 anys del segle XX, que hi ha estat Chernivsky i després Bjark. Són dos poetes importants que el que fan és treure del tema religiós a la poesia i convertir-la en una eina per enfrontar qualsevol aspecte de la vida. Això comença en els anys 20-30. Això, diguem-ne, que d'una forma més definitiva es fa amb els poetes dels anys 40, que tenim Alterman i Chomsky. Aquests no només el treuen, diguem-ne, de l'àmbit religiós, la llengua hebrea, sí, la poesia hebrea, sinó que la posen en consonància als temes propis de l'època, temes contemporanis, molt lligats a la poesia europea. I ells són israelians, és a dir, que ja estan vivint en el nou Israel. I per últim tenim els que hem parlat de la Yehuda Amichai, que també fa la gran revolució de la poesia contemporània hebrea, i el Nathan Fack. Aquests serien els personatges importants en la modernització de la poesia hebrea. I bé, hi ha Mutar Lavareix. Mutar Lavareix, si busquem per internet, perquè és l'única cosa que tenim, no se'n parla massa. No se'n parla. Les coses que hi ha, tinc la gran desgràcia que estan en hebreu. Vull dir que és molt maco la grafia, però no té res. No? Llavors, vull dir, el que he pogut anar esbrinant ha de ser a través d'articles, alguns en castellà, i alguna cosa que m'han recolzat, gent que s'ha vist en clar que no. Però hi ha molt poca cosa. I jo crec que això es deu, entre altres coses, perquè ella arriba a la poesia tard. Ella arriba a la poesia a partir dels 40 anys. La seva vida personal és d'aquelles vides poc eleccionadores, diríem, en el sentit que entren molt en contradicció amb la formació rebuda. És una persona que ha rebut una formació molt oberta, etc., però que després fa un matrimoni nefast. Un matrimoni amb un dramaturg famós, que es preocupa totalment de la família, perquè ell està per l'arte, però ella no pot estar per l'arte, perquè té quatre fills. No? Llavors, ella explica que ha arribat tard, diguem-ne, perquè ha tingut un marit que no l'ha acompanyat, no? I un company que no l'ha acompanyat. I bueno, el fet d'arribar a tard, algunes vegades et desubica en la teva pròpia generació. Llavors ha estat una dona que ha fet una cosa que no va lligada una miqueta a la que li corresponia, no? A la que corresponia perquè hi havia una per edat i per generació. La qual cosa és una desclassada, diríem, no? Bé,